El ple del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre ha aprovat les bases que han de regular els ajuts per a llibres escolars i l'assistència a llars d'infants per al curs 2023-2024. En concret, els ajuts per a llibres preveuen subvencions entre 65 i 130 euros per a alumnes entre 3 i 6 anys, entre 100 i 200 euros per a nens fins a 12 anys i entre 125 i 250 fins als 16 anys. D'altra banda, els ajuts per a assistència a llars d'infants aniran entre els 60 i els 120 euros per jornada completa i entre 45 i 90 euros si s'assisteix mitja jornada. Els municipis i les comarques d'interior hem de tenir clar que la nostra aposta de futur passa per una diversificació econòmica, però també per un manteniment i reforçament dels serveis socials i educatius, i crec que en plenari d'avui donem bona mostra d'aquesta activitat. D'altra banda, el ple del Consell Comarcal va aprovar el nomenament de nou de Josep Maria Sáez com a gerent. La decisió respon a la necessitat de treballar des del Consell Comarcal per aprofitar al màxim l'arribada dels fons nuclears, tant a nivell d'administració com també d'empreses. Hi ha molts diners i hi ha temps suficient per executar coses. Per tant, la gran feina que tenim totes les administracions, començant pel Consell Comarcal, però no només, també els ajuntaments i els agents econòmics, és coordinar-nos, arribar a consensos mínims i posar-los en valor i que siguin els projectes que acabin tirant endavant amb aquest finançament extraordinari. Al final, els territoris que se'n surten són aquells que saben on van. Si no aconseguim uns consensos mínims, ni la Ribera ni cap territori se'n surt. Josep Maria Sáez fins ara ocupava la direcció de l'IDC, un càrrec que passa a l'exdiputada flixanca Norma Pujol.